Reunits en seu col·legial el dia 10 d'octubre del 2013, el jurat de Medicina d'Atenció Hospitalària, constituït pels doctors Francisco Baigorri González, Anna Carreras Moles, Àngels Escursell Manyosa, Vicenç Fonollosa i Pla, Maria Teresa González i Álvarez, Mireia Puig i Campany i Josep Maria Puig i Mari, ha acordat concedir el Premi a l'Excel·lència Professional al doctor Jaume Alijotas Reig, llicenciat en Medicina per la UAB, especialista en Medicina Interna i treballa al Servei de Medicina Interna de l'Hospital General Universitari de la Vall d'Hebron. El doctor Alijotas ha estat premiat per la seva competència, expertesa i disponibilitat pels pacients i els col·legues. El número 2, la doctora Mercè Barenys de l'Atxa, com veieu és per ordre alfabètic, llicenciada en Medicina per la UAB, especialista en aparell digestiu i treballa a l'Hospital de Viladecans. Ha estat capdavantera en recerca clínica i ha ajudat a posicionar internacionalment el seu hospital en el món de la gastroenterologia. El doctor Antoni Mas i Ordeig, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en aparell digestiu i medicina intensiva, treballa al Servei de Patologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. Ha estat un hepatòleg de referència pels intensivistes i l'intensivista expert pels hepatòlegs. La doctora Marta Pinyol i Pasqual, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en cirurgia general i aparell digestiu, treballa a l'Hospital Germans Trias i Pujol. És una treballadora incansable. Ha estat un líder en el terreny de la cirurgia del càncer de recte. El doctor Josep Ris i Romeu, llicenciat en Medicina per la UAB, especialista en Medicina Interna, treballa a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau de Barcelona. És expert en Medicina Interna i referent en el diagnòstic clínic, destacant l'extraordinària capacitat de trobar la millor alternativa per a cada pacient. Bé, la S va després de la E. Lluís Riera i Canals, llicenciat en Medicina per la UAB, especialista en urologia, treballa a l'Hospital Universitari de Bellvitge. Ha estat durant molts anys un dels pilars del trasplantament renal i de la urologia a Catalunya, destacant l'exquisidesa de tracte amb els malalts. I, finalment, en aquest àmbit, ha estat lliurat el Premi d'Excel·lència en el doctor Jordi Vallès i Daunis, llicenciat en Medicina per la UAB, especialista en Medicina Interna i Medicina Intensiva, treballa a l'àrea de crítics de l'Hospital de Sabadell, a la Corporació Sanitària Universitària Parc Taulí. És el metge que tot pacient voldria tenir, el col·lega amb el qui tots els metges voldrien treballar i el mestre que tots els estudiants haurien de poder tenir.